Fred López es para atar por convicción. Blogger del Listo que todo lo sabe y Cuadernos de Historia. Es escritor, divulgador científico, colabora en el programa de radio Rap Senset, Guaita que curiós, y otros programas de radio y televisión de Cataluña y de l'Estat. Es expert en xarxes socials y el año 2016 va guanyar el prestigioso premio Bitácoras por su blog El Listo que todo lo sabe. Bon dia i benvingut. Gràcies, ben trobat. Tu ets una persona molt, molt activa, que tens projectes i compromisos per tot arreu, però que dona molt la sensació de que estàs molt arrelat a Parets, perquè sempre parles de les seves botigues, dels seus restaurants, el de la ràdio, sempre estàs molt, molt, molt implicat, molt paretat. Tu pots explicar com és la teva relació amb Parets? Sí, jo me'n vaig enamorar de Parets. Me'n vaig enamorar d'una persona que vivia a Parets i vaig vindre a viure a Parets. Jo venia de Barcelona, de viure i néixer a Barcelona tota la meva vida, i des de l'any 2004, que vaig començar a vindre per aquí, i el 2007 ja me'n vaig instal·lar. I vaig viure d'una manera que no es vivia a Barcelona. Vaig trobar un poble a Fabra, un poble on m'agradava estar, amb la seva gent, les seves tendes, i me trobo molt bé. Ara mateix no ho canviaria. I per això crec que el més important és fer poble, és fer país, és mesclar-se amb la seva gent. És com aquella dita que allà on fueres és lo que vieres, és una miqueta. Jo ara he vingut aquí a Parets, ja porto molts anys, però faig el que fan la gent de Parets perquè sóc un paret a més. I tu tens un currículum, unes feines que són com molt impressionants, no? Però és veritat que vas tenir una feina normal en el seu temps? Sí, sí, jo era administratiu, jo em dedicava a fer comptes i a fer d'administratiu en una empresa. El que passa que jo sempre havia tingut una afició que era per les curiositats, per les dades, i era un col·leccionista d'aquest tipus de dades, i bueno, eren anècdotes, i el 2006 vaig començar a posar-lo en un blog, que el va fer molt, molt, molt famós, tu mateix ho has dit, va guanyar premis, i va arribar un moment que vaig tenir que decidir, tenir que deixar la meva feina per dedicar-me professionalment a això, a la divulgació, a donar xerrades, a treballar a ràdios, a escriure llibres. Sis llibres he escrit ja en aquests últims anys. I clar, això ara ja és la meva feina, és la meva passió. I en relació a això que acabes de dir, tu entenc que hi ha un moment en què la teva vida es transforma, no? Aleshores, ara estem amb el tema de la pandèmia, estem en un moment en què a moltes persones se li s'ha transformat la vida o se'ls transformarà quan acabin els reptes, i d'alguna manera ve un temps de reinvenció de cadascú, no? Podries donar quatre idees per la gent aquesta que es vol reinventar? O sigui, com ho vas plantejar tu i com vas començar a fer projectes nous? Buscar qual és la passió de cada persona, allò que li agrada, allò que dominen, allò que li agradaria fer, i després fer-ho amb passió, amb ganes de que les coses surtin bé. I possiblement les primeres vegades no sortiran bé o no tindran l'èxit que esperaven, però el que no tenen que és tirar la toalla aviat, no? La toalla no es tira aviat, n'hi ha que ser persistent. I jo crec que aquell que creu en un projecte i que li posa tota la passió del món, si tu notes que les coses estan fetes amb passió, que creus aquella persona i recolzes a aquella persona. En el teu procés aquest de transformació, crec que vas tenir una col·laboració amb la OneWeb, un xat de Som Gent de Parets, que d'alguna manera era una primera versió d'aquestes eines col·laboratives que es va fer a Parets, no? I sobre aquest període et volia fer un parell de preguntes. La primera seria que jo sé que vas estar molt actiu en la promoció d'una panera gigantesca que es va fer amb tota, que buscava col·laborar amb el comerç de Parets, que es va aconseguir d'alguna manera aquesta col·laboració comercial, es va aconseguir la col·laboració de la gent del carrer i fins i tot la col·laboració de l'Ajuntament. Per tant, et volia demanar també, relacionat amb el moment actual, no? Probablement necessitem més eines per potenciar el comerç local i donar vida al poble, no? Com ho veus, això? Basat en la teva experiència. Sí, bueno, la meva experiència, quan va començar aquest fòrum que era de gent de Parets, i vaig començar, el primer com un usuari, i vaig acabar sent una miqueta el moderador
d'aquest fòrum, vaig implicar molt i vaig implicar molt amb el que era aquesta panera, perquè crec que el que et comentava abans, n'hi ha que fer pobra, n'hi ha que fer xarxa. Per exemple, posant-lo en el cas meu, per fer una analogia, n'hi ha molts blogs que es dediquen a les curiositats, però jo, per mi, és bo que hi hagi molts blogs que es dediquin a les curiositats. Per mi no són competència, sinó que quan més ens dediquem a fomentar les curiositats, la història i la divulgació, és millor per a les persones que reben aquella informació. Pues, traslladat això al teixit de les tendes, de les empreses, dels comerços, de parets o de qualsevol lloc, és el mateix. El que hi hagi molts bars no vol dir que si a un l'han posat un bar a prop, ostres, és competència, no. És una motivació per tu fer-lo millor i per també ajudar que la gent tingui més llocs per anar a prendre alguna cosa, el mateix que és una carnisseria, una llibreteria, qualsevol cosa. Això és important i el que tenim que començar és a no veure el que té en el local del costat com una competència, sinó com un aliat que tenim que treballar junts de cara al client, al pobre, que després un pot vindre a comprar les manzanes o les pomes a tu i les taronges al del costat. Sí, la següent pregunta en relació a aquest xat és que al meu entendre hi va haver-hi una excessiva proliferació del que avui dia anomenem trolls i cunyats. I que això s'ha mantingut en el temps. És a dir, hi ha a tot el món de les xarxes socials, del poble, hi ha una abundància de notícies que, diguéssim, van més a fer mal que no pas a fer bé. Tu, com a expert de xarxes socials, com recomanaries tractar aquests temes? Perquè, més que res, és perquè fins i tot aquest tipus de personatges poden arribar a condicionar determinades polítiques. Per tant, seria un cert perill. Com ho veus, això? Primer de tot, una mica la meva tasca que vaig fer allà a gent de Paris al fòrum aquest va ser el de moderació, el de poder fer un cortafoc amb tota aquesta gent que va començar a aparèixer per allà, en plan trolls, haters, el que ara ell diu haters. Jo vaig entendre i he après a que al troll, al hater, no se li té que donar de menjar. En el moment que tu contestes que li dones de menjar, estàs alimentant el seu ego, que és el que fa perquè continuïn entrant i posant les notes negatives i de tasca que posa. Si s'ignoren, si es baneen, si es posen filtres suficients, s'acaben cansant i de fer-ho. És un dels grans perills que tenen les xarxes socials avui en dia, aquesta afant de sociabilitat que tenim, de contacte, d'explicar-ho tot a través de les xarxes socials i de que s'ho expliquin tot, es fa vulnerables, persones vulnerables, i això ho aprofiten. Es coneixen perfectament aquelles persones que es dediquen per interessos, política, econòmic, digue-li com vulguis, a malmetre a través de les xarxes, coneixen molt bé els perfils de les persones i saben quals són els missatges que tenen que donar-li per crear mala maror i portar-los al seu terreny. I després tenir un rèdit, ja et dic, polític, econòmic, etc. Una de les àrees en què estem treballant ve arrel de que ens dona la sensació de que Parets ha arribat a un punt d'un cert ensupiment en tots els sentits, de cultural, de vida al carrer, etc. I ara, amb la pandèmia, doncs, evidentment, molt més. No? Per tant, estem plantejant-nos doncs, començar a treballar en la potenciació de la cultura popular, de portar la gent al carrer, de que la gent passeixi, que es passeixi pel on hi ha comerços, que comprin les seves coses aquí. Tu com ho veuries, un pla d'aquestes característiques i quines idees aportaries? Sí, tot el que sigui fomentar, ja no sols el consum per les botigues del poble, sinó també
portar la cultura a la gent és una de les coses que jo més crec en elles, no? Amb el poder de la cultura, de que quan més savi sigui el pobre, més sabrà i més lliure serà. Durant molts segles, els reis i els emperadors no volien que el pobre tingués estudis, que s'hi apreguessin llegir ni escriure, perquè la ignorància era el que feia que poguessin dominar. Llavors, el no ser ignorant, el tenir cultura, el tenir la cultura abast de tot i poder conèixer bé tot el que és el que es pot donar qualsevol eina cultural, música, dansa, teatre, llibres, poesia, que tenim molt aquí a Paret, més ajudar a la gent a ser lliure i després ja sapiguer, ja tinguem més saviesa. I aquest és un tema de cultural que inclús de portar la cultura i de fer cultura, que l'he parlat més d'una vegada amb l'actual alcalde, amb el Sergi Mingote també l'havia parlat en el seu dia, benvolgut i recordat el Sergi Mingote, i amb el Francesc Juzgado ho hem parlat, i jo sé que ells tenen des de la regidoria de cultura molt ímpetu i moltes ganes de fer coses per la cultura del poble i per tot el teixit cultural que té en el poble. Això sí que dic que tenen, que van caminant cap aquí. Una de les teves facetes ha estat la de divulgador científic, has col·laborat amb el Naucas durant molts anys, i és una divulgació caracteritzada per un toc d'humor molt, molt personal teu, no? Que fa molt més amable la recepció del missatge científic. Es pots fer 5 cèntims d'aquesta experiència, de com planteges els teus espectacles divulgatius, i també si creus que podríem aparèixer, aprofitar algun espectacle d'aquest tipus per portar-lo als instituts, o fins i tot presentar-lo al teatre, etc. Sí, sí. Durant molt temps es va creure que la letra con sangre entra, i això no. Tot lo contrari. La divulgació entra d'una manera quan la fas fàcil, quan la fas divertida, quan la fas que la gent que està com a espectadora, ostres, guaita, guaita, que curiós. I d'aquí el títol del meu programa a Racem 7, no? Jo vaig anar durant molts anys al Naucas, que era un dels events científics més importants que feia a Bilbao, però era per tot l'estat espanyol, i jo feia sempre les meves xerrades de divulgació científica des d'aquella era de la diversió. L'any que vaig parlar de penis, i sobretot el que tenia alrededor del penis, em vaig disfressar de bandoler, de Curro Jiménez, i es va titular "Si no soy Curro Jiménez, ¿por qué tengo este trabuco?", no? Vaig sortir disfressat amb un cavall de lloguet allà, i vaig amb un trabuco, i vaig començar a explicar les parts del penis i tot un seguit de curiositats relacionades. Pues això va tenir molt més impacte, ja no només amb la gent que estava allà, sinó després en les xarxes, i els medis de comunicació molt importants de l'estat espanyol, que mai havien fet cap ressenya d'aquest event de científic, ells van fixar que havia un tipus que s'havia disfressat de Curro Jiménez en un event de divulgació sèria de científica que es feia a la Universitat de Bilbao, i ostres, i em van cridar i em van dir i van informar. Per què? Perquè va interessar. És la forma de fer les coses, fer-lo d'una manera divertida, d'una manera que també l'oïdor, l'espectador, pues també aprengui més ràpidament, es diverteixi. I crec que sí, que és un producte que es podria portar, no aquest concret, a lo millor, però sí que es pot portar tota la divulgació als instituts, a centres cívics, a teatres, i fer-ho. No només jo, sinó que hi ha molta gent que es dedica a la divulgació i que podria fer-ho d'una manera divertida, ingeniosa, i d'una manera que, ostres, que pugui ser més lliure, no el típic event en el que una persona està allà xerrant durant 15 minuts i que als 2 minuts ja ha perdut
tot l'interès del públic. Com a divulgador científic, i aprofitant els temps que corren, tens alguna recomanació per a les persones que tenen recances sobre la vacunació de la Covid-19? La vacuna cura vides, salva vides. Fins fa un segre aproximadament, segre i mig, les persones vivien fins als 50, la mitjana d'edat era un 40 i pico, 50, i era que no s'havien inventat les vacunes. Des que es van inventar les vacunes, s'ha doblat, en molts casos, la mitjana d'edat. La quantitat de gent que ha mort per aquestes malalties s'ha reduït al mínim, al mínim. Clar que el problema que hem tingut ara amb la Covid és que s'han tingut que inventar unes vacunes molt ràpides, però el pitjor de tot no és que s'hagin fet de manera ràpida perquè s'han fet amb totes les mesures de seguretat, sinó que tenim massa mitjans de comunicació i de xarxes socials damunt de tota la informació que es fa arrel d'això. I que hagi quatre persones que hagin tingut, per exemple, l'última que s'ha sabut de la Hansen, quatre persones de 25 milions de persones vacunades als Estats Units. Quatre persones han tingut una trombosi. Ostres, és insignificant, però la grandiloquència que es fa amb les xarxes i amb els mitjans de comunicació fa el que, ostres, que la gent tingui por. Senyors, és que de les persones, quan s'infecten, el percentatge de morts és molt més alt que no que quan es vacunen. Llavors, n'hi ha que confiar, perquè fins ara, quan tots hem tingut fills, no tots, però una minoria no, els antivacunes, però hem vacunat els nostres fills, la triple vírica, el tal, totes. I ens hem vacunat, i nosaltres som de la generació que tenim la marca d'aquelles vacunes bèsties que eren, que com serien perquè quedessin aquesta marca de per vida, no? Però, ostres, i hem crescut i no ha passat res, i que pot haver algun efecte secundari en alguna persona. Sí, evidentment, però com qualsevol cosa. Si tu agafes el prospecte de qualsevol medicament, veuràs que el llistat dels efectes secundaris és molt més gran que el de les propietats que tenen. Però això no vol dir que tinguis que tenir uns efectes secundaris si prenes aquelles pastilles o si et posen aquella vacuna. Hi ha una possibilitat entre molts milions que passi, però no vol dir que tingui que passar. Així que jo confiaria i jo estic desitjant que m'arribi el moment de poder vacunar-me, de poder fer també vida normal i poder abraçar a la meva mare, a les meves filles, que porto més d'un any sense poder abraçar a les meves filles i a la meva mare. Sobre les teves intervencions a ràdio i televisions de tot Espanya, com t'ha afectat aquest període de pandèmia? És a dir, has pogut seguir treballant en aquest aspecte o t'ha afectat molt? I després també m'agradaria que ens fessis una mica de valoració de les teves feines que fas a Rap 107 i sobretot que una idea que hi ha és que si com a ciutadania valorem prou la feina que està fent Rap 107 i si s'hauria de potenciar, no? Si és un valor essencial del poble. Pues, per parts, m'ha afectat en part la pandèmia de no poder anar als jocs físics de les ràdios, de totes les col·laboracions que feia, no només a Ratzenstein, sinó també a ràdios de Barcelona. Això he tingut que fer moltes, o totes, en tot aquest període l'he tingut que fer online o per telèfon, no? Avui en dia tenim totes les xarxes de comunicació, de fer videotrucades i de fer el Zoom, Skype, etc., per poder fer-ho amb una qualitat també de so. Sí que he deixat de fer, sobretot, el que he perdut en tot aquest any han sigut totes les xerrades que tenia diverses ja programades per tot l'any 2020. I les vaig tenir que deixar perquè no podia viatjar i també és una de les coses que més m'agrada, no? També donar a les xerrades en públic, no? I sentir també l'escalfor del públic.
parlant també de la meva feina en recepcet, bueno, porto col·laborant des del 2007, quan ja vaig començar a viure a aquest poble, que vaig trucar ja i vaig dir, ei, que tinc un blog que fa un any que he obert un blog i estic visquent aquí a Parets i, bueno, que m'agradaria que si necessiteu algú que expliqui curiositats i, bueno, i de seguida tant el Jordi Seguer, que era el director de l'època, com el Carles Font, doncs van dir, sí, venen, vam fer una entrevista i després, doncs, bueno, vaig quedar com un col·laborador i de llavors estic col·laborant. Al principi era cada 15 dies 10 minutets i després s'ha fet un programa que ja té, bueno, la seva essència, el Guaitaque Curiós, que hem fet grans programes, alguns que inclús que ha passat de l'hora, no? Que el Carles deia, ostres, que se nos ha ido de les mans, no? Però m'ha agradat molt el poder col·laborar en l'emissora local, que és una emissora, a més, que apropa tot el que passa en el poble a la gent, no? És la finestra que té tota la gent que viu al poble per dir i també per assabentar-se de tot el que passa. I jo sempre ho he dit, n'hi ha que fomentar l'ús de la ràdio i sobretot de les ràdios locals perquè són els mitjans més propers que tenim, no? Jo vaig fer ja fa un temps, vaig fer una proposta que es va quedar amb sac. No es va portar a terme, però jo vaig proposar de que les escoles, els instituts i les cases poguessin aprofitar també la ràdio per fer podcast. Avui en dia el podcast està al peu del carrer. Deixar-los els mitjans perquè poguessin gravar, enregistrar els seus podcasts amb qualitat que després pujarien i podrien tenir el segell o el recolzament de RACCET i de l'Ajuntament, no? I aquells nois podrien fer. Jo sé que segur que n'hi ha molts que voldrien fer i que no tenen les eines per fer aquest podcast que li agradaria parlar a un de còmics i a l'altre, doncs, una noia parlar de moda o parlar de cotxes, de lo que sigui. Després de tota la saga de llibres relacionats amb el Listo que todo lo sabe, vas escriure Esto no estaba en mi libro de historia y política i ara acabas de publicar el Listo que todo lo sabe, Ataca de nuevo, palabras y palabras. Què ens pots explicar i què ens pots recomanar del teu nou llibre? El meu nou llibre és un llibre que, així com els altres eren més com una amalgama de curiositats, ja siguessin els dos primers de tot tipus de temes i els dos següents eren temàtics, el de sexe, de Nadal i el de política que has parlat. Aquest ho he centrat a tot el que hi ha alrededor de les etimologies i curiositats i històries de les paraules, de les frases fetes, dels refranys que hem escoltat tota la vida, paraules que utilitzem i paraules o paraules, com m'agrada dir, que no utilitzem i que serveixen per denominar a moltíssimes coses. Hi ha coses que tenen el seu nom propi i que nosaltres les diem per un altre, no? O, per exemple, molta gent diu, com se llama esta parte de la parte que de reverso del coro, del codo? Ostres, molta gent no ho sap, la sangradura, perquè és per on treuen la sang quan té un nom específic o que maco queda dir-li a algú que l'escuma de la cervesa es diu giste. Ostres, té un nom preciós. O que aquella rodoneta de llimona que et posen a la Coca-Cola es diu luquete. Ostres, són paraules que són meravelloses, que ningú utilitza. Pues m'ha agradat rebuscar i buscar en llibres. Jo soc gran aficionat al llibre vell, a buscar, ara perquè no es pot, però d'anar al mercat de Sant Antoni de Barcelona a rebuscar llibres vells i llegir i trobar aquells autors que, ostres, que parlaven d'una manera molt diferent i que soltaven aquelles parletes que després jo buscava, ostres, i això que ha dit, a què vol referir?
i buscar i dir, ostres, però si està parlant de la llimona, que està, aquest home que està dient un luquete, no? I com això, moltes coses. I també, el llibre també parla de paraules que utilitzem nosaltres comúment. He fet diverses galàxies, no? 66 galàxies o temes diferents, no? I són temes, o sigui, és temàtic, no? Coses relacionades amb frases i paraules relacionades amb el món militar, amb el món de la roba, amb el món de l'ensenyança, de l'escola, dels nadons, etc. No? I llavors tens tot un seguit. I després, al final de tot, hem fet un bonus track que és 55 paraules rares per a 55 coses molt comunes, que són aquestes paraules que t'he començat a dir de coses que, ostres, que no les denominem per al seu nom, però tenen el seu terme específic. Bé, i per finalitzar, et voldria demanar si ens podries signar per la gent de Fem Parets aquest exemplar i desitjar-te molta sort en els teus... Mira, desitjar-te molta sort en els teus projectes i moltes gràcies per haver vingut al programa d'entrevistes de Fem Parets Televisió. Ha sigut un plaer. Moltes gràcies. A tu.